Hola, bon dia a tots i anem a fer la instal·lació de Lliures 23 sobre un VirtualBox. Primer de tot, buscarem en Google Lliures Descàrrega. Farem clic en Descàrregues de lliures i accedirem a la pàgina de la Generalitat Valenciana on apareixerà el Lliures 23 en l'opció d'escriptori. Clicarem sobre 64 bits. Dalt al navegador web podrem veure com es descarrega Lliures Desktop 64 bits 23.iso. Seguidament anirem al VirtualBox, clicarem en l'opció de Nova i escriurem el nom de Lliures 23. Fixem-nos que baix apareix la carpeta de màquines, que serà el lloc on es guardarà la màquina virtual, i que hem de seleccionar l'opció de Linux i després buscar baix del tot l'opció de Ubuntu. Després ens haurem de fixar en la franja verda que tenim de la mida de la memòria i intentarem posar-la en la part superior de la part verda. En el meu cas tinc 16 GB de RAM i utilitzaré aproximadament les 8 GB, que m'hagué serien 8.192. Crearem un disc virtual, ara, clicarem en Crear i després mantindrem la selecció VDI, ubicat de forma dinàmica, i a continuació afegirem 25 GB per a el nostre disc dur virtual. Clicarem en Crear i ja tenim la màquina virtual creada. Després triarem un fitxer del disc i farem clic a la ISO que ens hem descarregat anteriorment. Arrencarem amb Iniciar. Elegirem l'opció de valencià en idioma i ens apareixerà el nostre Lliures 23 en l'opció de Live CD. Clicarem sobre la icona Instal·la el sistema. Després clicarem en Següent. Mantindrem la zona de Madrid, Següent, i mantindrem el teclat en Spanish català. Següent. Elegirem l'opció d'esborrar el disc. Suprimirà tot el que hi havia en el fitxer que hem creat com a disc dur virtual. No elegirem cap programari, ni tampoc els serveis per defecte. Podem triar dos tipus diferents d'escriptori. Elegirem el per defecte, en el qual podrem visualitzar més part de la pantalla. Afegirem el nostre nom, en el nostre cas, i és Cid Campechador. I en la contrasenya escriurem 1, 2, 3, 4. Podem escriure qualsevol altra contrasenya si després ens en recordem. I clicarem sobre la casella Entra automàticament sense demanar la contrasenya. Mantindrem les particions conforme es veuen i li clicarem en Següent. Quan finalitzi apareixerà tot fet, Reiniciar ara. Clicarem en el botó Fet i després haurem de clicar en el teclat Enter. I en aquest moment ja tindríem instal·lat el nostre sistema operatiu de Lliures 23. Això és tot. Gràcies!